En tot cas, el que sí m'agradaria saber què és l'Ubicat. I és per això que avui la secció de l'Aquí som de llibres està dedicada a això, a parlar de l'Ubicat. I qui millor que ens ho expliqui la Imma. Què tal, com estàs? Bona tarda. Bona tarda. Benvinguda al Som Aquí. Encantada. Ens explicaràs això de l'Ubicat? A veure, l'Ubicat és una secció que hem inclòs a la pàgina web de les biblioteques públiques de Terrassa, perquè volem que la gent estigui ubicada a la nostra ciutat. Ah, aquí, alerta, el doble sentit. Ubicada d'ubicat. Clar, sí, si m'has perdut, mira com jo. Ara està desubicat. Clar, ubicat. Molt bé, molt bé. És el segon Ubicat que fem. Molt bé. El primer els vam ubicar amb el tema de la feina, perquè busquessin recursos per buscar treball. Molt bé. I aquesta vegada els hi donem recursos, recomanacions per aprendre català. Per aprendre català. Molt bé. Correcte. Per tota aquella gent que vingui de fora o no. O no. És a dir, pot ser gent que estigui aquí i que digui, oh, tinc oblidat el català o dic moltes castellanades, molt barbarisme i tal, doncs mira, si el vols perfeccionar, pots apuntar també a l'Ubicat, no? Correcte. I avui ens portaràs uns llibres eina, podríem dir, per tota aquella gent que estigui amb interès de millorar d'alguna manera o d'ubicar-se més. Amb aquest idioma, sí, correcte. Molt bé. El nom de l'Ubicat és Ubicat Català. El trobareu a la pàgina web de les biblioteques, dintre de la biblioteca virtual. Molt bé. Alerta que el nom és Ubicat, del cat català, eh? Com que no ho podem veure escrit, ara sembla aquí Ubicat, no sona bé, però clar, és Ubicat. Hi ha un joc de paraules que és fantàstic. Molt la pena. Va. Aviam, per on començaríem? Comencem per un llibre per aprenentatge, és un curs de català. És un curs de català. Tots els llibres són de nivell bàsic, per començar a aprendre català. Molt bé. Aquest normalment es fa servir a les classes de català. Sí. T'ha d'acompanyar un professor. Sí. També pot ser autodidàctic, però és millor que t'acompanyi un professor. I t'ensenya totes les eines de la vida quotidiana des del principi. Això aconsellen sempre que hi hagi un professor al costat, però si ho fas tu a casa, dius, avui no ho faig. No, que sigui constant, que hi hagi un profe allà, que marqui un horari. Sí, a més recomanat pel Centre de Normalització Lingüística. Aquest el trobarem a la biblioteca, per exemple? Sí, els trobareu tots. Tots els llibres recomanats els trobareu a les biblioteques. I el professor també o no? El professor també, potser hi és a la biblioteca. El que sí, aquí va un CD, oi? Sí, van acompanyats de CD perquè és recomanable, perquè és àudio. Ah, molt bé. Pel tema fonètica, pronunciació... Fantàstic, molt bé. Per reforçar-lo. I també va bé que hi hagi un profe perquè si fa repetir paraules i tu estàs sol a casa, anar repetint paraules com un lloro, ningú et diu si estan correctes o no, no? Exacte, sí. Molt bé, què més tenim? Tenim el català per a dummies. Aviam. Aquesta és una col·lecció per a dummies, que suposo que molta gent coneix. Sí. La peculiaritat d'aquest llibre està íntegrament escrit en castellà, des de l'idioma del castellà. L'altre era tot català. Tot català. També t'ensenya a aprendre la vida quotidiana, o sigui, tot l'aprenentatge català bàsic, pronunciació, llegir, parlar-ne, també t'ajuda a parlar-ne, però aquest és autodidacta. O sigui, aquest totalment en castellà, l'únic que et va traduint o et diu el que has de dir en català, no? Exacte. Les converses més comuns o més quotidianes. Fins i tot t'ensenya, o sigui, aprendre l'idioma, però a parlar-lo directament. Molt bé, fantàstic. Pronunciació, etc. Està molt bé. Doncs vinga, aquest també ens l'apuntem. Va, què més? El mateix d'abans, autodidàctic, però des de l'anglès. Complete Catalan. Molt bé. Aquest està molt bé. O sigui, per tothom que parli l'idioma anglès, és igual la nacionalitat, ho té íntegrament en anglès. Sí, mireu, hem començat nivell bàsic català, tots són de nivell bàsic. Sí. Aquest català, totalment en català. Aquest en castellà per aprendre català i aquest en anglès per aprendre català. Fantàstic. Tens xinès, també? No, això en xinès no. Xinès, bueno, ara t'ensenyaré un petit encara no toca? Encara no toca. Per tant, aquest, parlem d'aquest. Aquest, en format és més petit, també va acompanyat, si vols, d'un CD-ROM, pots demanar-lo o no, tot per l'àudio. Que hi ha exercicis... Exacte. Però principalment vida quotidiana i desenvolupar-te en l'idioma. Clar, ara potser faig una pregunta així una mica compromesa, podríem dir. Clar, aquest llibre, si l'agafes en préstec, al ser un curs, per exemple aquest, que és més gruixut i has de fer exercicis, fins quan el pots tenir? 30 dies. 30 dies, sense cap mena de problema.
es pot renovar, tot el material es pot renovar 2 vegades més. I hi ha diverses còpies, és a dir, Sí, en del podem mateix trobar exemplar pots trobar més d'una còpia. Aquest és passos 1, però hi ha un passos 2, que això no ho he dit. Però pots trobar més d'una còpia, a totes les biblioteques hi ha còpies O repetides. sigui, que ningú s'hi capfiqui ara que vagi corrent o que s'esperi aquí a la tele de dir jo me'l quedo ja. No, tranquils, que hi ha més... No, és que ens ha passat, Sí. És que té molt èxit, aquesta secció. Hi ha gent que ens espera a la porta de la tele, diu, no, que ja ho vull. No, home, que allà n'hi ha més. Home, tranquils, home, no passa res. Va, aquest, anglès per aprendre català. Correcte. Vinga, un altre. Ara he portat 2 lectures graduades Sí? per reforçar el coneixement del català. És de nivell inicial, totes dues, i són diferents per l'editorial, però són les més aconsellables, acompanyades de CD, totes dues, per reforçar sobretot la fonètica, la pronunciació, és el més important. Tu passes bé llegint-ho, i són graduades perquè gradua el nivell de coneixement que tu necessites. Mira, i aquí són les casualitats. Has agafat un del Sherlock Holmes, que avui en parlarem. Avui veurem un reportatge, sí. No ho sabia. Sí, no, ha estat casualitat, és fantàstic. I a més, intenten que siguin lectures allò que es coneguin una miqueta, no?, perquè faciliti... Aquestes sí que són clàssics, aquesta col·lecció, però aquesta és totalment... Vull dir, és original. Només s'ha fet per lectura graduada. Molt bé. Doncs au, vinga, què més tenim? Tenim un vocabulari, és una llibreta autocorrectiva, concretament. Llibreta autocorrectiva. Fer exercicis de català. I a més tu et corregeixes amb solucionari. Fantàstic. També és autoaprenentatge, per reforçar el nivell que tinguis bàsic o per l'aprenentatge que ja estàs fent. I alerta també que això es té molt en compte el gruix. És un gruix molt primet, molt petitet, que això també permet d'alguna manera de no agafar allò desil·lusió, de dir, és que hi ha molt gruix i se'm fa feixuc. No passa res, oi? Exacte, a més hi ha una llibreta, un vocabulari 2. N'hi ha més d'una. Escolta, dius que hi ha les solucions a darrere? Sí. Molt bé. És l'habitual, és l'habitual. No s'ha d'anar, no s'ha d'anar a la primera, hem de fer l'esforç, Ja acabem, que el comencem a parlar. Sí? Aquest està en diversos idiomes, la presentació, i també els termes principals també estan en diversos idiomes. Comencem a parlar, o sigui, des del bon dia, una conversa a la fruiteria, fins a una conversa per telèfon, fins al desenvolupament habitual d'una persona que acaba d'arribar. Clar, és el que ens trobem també en molts llibres quan anem de viatge, avui que parlarem d'Europa, precisament, que comprem aquells llibres que ens diuen les frases clau per anar pel món, no? Sí, correcte. I amb aquest llibre... Sí, ho podem trobar. És primet, és fàcil i es pot començar per aquí. Molt bé. Tots aquests, recordem, préstec 30 dies, el més renovable, vull dir, cap mena de problema, podeu fer un viatge, tranquil·lament, per Catalunya amb aquests llibres i amb aquestes frases típiques. No sé, ara em vaig obrir. Puc obrir? Sí. Sí? Bueno, tu controles més, tu te'l coneixes més, no? Tots il·lustrats. Però, per exemple, aviam, no sé... Clar, hi ha converses. Diu, disculpi, portem la compra del súper a la senyora Arriaga. Bueno, Arriaga no té traducció. No. Perquè és la senyora Arriaga. Molt català, Arriaga, també? Molt bé. Doncs aquí hi ha converses de tot tipus, pel que estic veient, i a més les hores, que també és força important. També hi ha una miqueta de cultura dels països catalans. Imma, doncs, escolta, moltíssimes gràcies per tot això. Ja sabeu que també podeu visitar el blog, que hi ha un blog que es va actualitzant de la xarxa de biblioteques, que funciona de manera molt activa, que a més han penjat fotografies de les... Això és el que m'han dit. Jo ho he de visitar, això, per comprovar-ho, que no m'ho acabo de creure. Jo vull veure les fotos de l'especial de Sant Jordi, que veu tenir un protagonisme bastant destacat aquell dia i que els mateixos bibliotecaris ens van fer recomanacions i que res, que vam comptar amb vosaltres. I tenim aquelles fotografies allà penjades, ja les mirarem. Doncs, Imma, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Hi ha més llibres? Hi ha més llibres, hi ha cursos, tot el que necessitin. Molt bé, tot el que necessitin, on s'han d'adreçar? A les biblioteques. Ja està. Ubica't d'alguna manera o altra. I ara nosaltres ens... Gràcies,